És que jo faria David tot al costat. L'any del 35è aniversari de Ràdio Televisió Cardedeu ha estat l'estrena del nou plató I format dels informatius. Especials de Reis, Festa Major I els debats I la nit electoral de les eleccions municipals. Una feina durant el mes de maig que ens ha impedit, per manca de temps I recursos, organitzar els Premis Tele Cardedeu. També s'ha estrenat un dels quatre documentals de la memòria oral, el de la Guerra Civil, que es completarà aquest mes de setembre amb l'estrena del documental sobre el moviment associatiu dels anys 60 I 80 a la nostra vila. Fent balanç, queden pendents pels propers mesos la integració dels estudis de la ràdio amb els de la televisió al carrer Jaume Morató, un dels projectes que ha quedat sobre la taula amb el canvi de govern a l'Ajuntament. Seria la millor opció per treballar conjuntament els dos mitjans I compartir també recursos. Per la propera temporada també se seguirà treballant a la digitalització de l'arxiu de la televisió, la més antiga de Catalunya, de la qual ja s'han aconseguit conservar els seus primers 10 anys d'història, entre el 1982 I el 1992. Un altre possible canvi és el pas de l'emissió en alta definició. I més temes pendents, l'increment del nombre de socis. Ha estat significatiu els darrers anys, passant dels 180 que hi havia fa dos anys als 212 que l'entitat té actualment. Assolir la fita dels 300 seria suficient per mantenir l'autonomia financera de Ràdio Televisió Cardedeu. Continuant amb lo de notícies, cap a finals de l'any passat ja es va acabar de transformar l'estudi que tenim aquí dintre.